Bones, noi! Ens veiem en un altre vídeo a Shamscat, a Township, al nostre canal de vídeos de jocs i en català. A veure la ciutat, mica canviada. Molt bé, cap aquí, cap aquí. Aquí tenim la ciutat, la part antiga ara, per la part de dalt. Ja ha tornat la primavera, aquí a Township, i la neu ha desaparegut. S'ha fos la neu. Encara que realment encara som a l'hivern, però per Township ja no ho és. Ara és primavera. I ens trobem en un nou joc. En aquests moments. Ara mateix el provarem a veure de què tracta. A veure... Entrem al joc. Estàs enterant de notícies, hi ha una nova màquina recreativa a la ciutat. Anem a provar-la. Endavant! Saps jugar-la? A veure què va. Pensava que ensenyaries tu, que és l'expert. Molt bé. I jugarem. Per jugar al minijoc, començarem a jugar. Per la pantalla, perquè porti la bota, segueix pulsant perquè desplaci la bola cap a dalt. A veure, tocam la pantalla, a veure què fa. No fa res? Ah, val. Ah, tens que tocar i va pujant. Va, vinga, un altre nivell. Molt bé, 25 punts. Tornem a jugar. Mou la bola a través de la secció que es correspon amb el seu color perquè travessi l'obstacle. Si toca una secció d'un altre color diferent, perds. Anem a tornar a intentar, val. Per tant, hem de tocar en blau, molt bé. Blau amb blau, molt bé. Ha de ser el mateix color. Vinga, va, endavant. Continuem. I ara, per canviar el color, va. Si passa aquí, canvia de color. Molt bé. Va, ha de passar el mateix color, si no... Va, d'acord. Si no és el mateix color, perd la partida. Per tant, aquesta ha de passar lila. Molt bé, si es vol la lila, amb el lila. Molt bona. Va, juguem. Amb això canviem de color. Passa lila, ara vermella, ha de passar vermella. Cau, si deixem anar, cau. I si cau... Ah, es manté quiet. Molt bé, blau. I ara amb blau, molt bé. És fàcil aquest joc, Sembla complicat, però és fàcil. Molt bé, ja tenim les nostres 4.000 monedes aconseguides. Uau! Segon premi. Molt bé, noi, continuem amb el joc. Juguem aquí. I per completar necessites estrella. Com més estrella com tinguis, millor seran els premis. Molt bé. I ara és blau. Passem a blau. Hem d'esperar que es passi en blau. I ara és blau. I anem agafant estrelles. Blau. Molt bé. Molt bé. I ara groc. Hem de passar groc. Groc, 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 groc. Bé. Molt bé. Ara anirem cap aquí a la nostra regata i agafarem el nostre objectiu de fer bola a nivells a completar. Botar la bola en primer val. Hem de botar la bola 600 vegades. Comencem i endavant. Endavant, Shamscat, aconseguirem l'objectiu. Groc, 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 groc. Hem de passar en groc. Molt bé, bota, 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 bota. Ara és de color lila. Ràpid. Ui, ui, oh. Continuem la partida. Molt bé, continuem. S'ha retornat. Això sembla aquí com és complicat, això. I ara és groc. Hosti, aquest és l'infinit. L'infinit és molt complicat. Passa res, nois. Ja continuarem i segur que passaré els nivells. Faig una pausa i continuem a veure si l'hem superat ja. Fins ara. A poc, tornem a estar aquí.
Jugant partida en blau, puja en blau, blau, groc, es transforma en groc, en l'infinit, a veure l'infinit, creuem l'infinit i voti, i això està gairebé a punt d'aconseguir-se. En la següent partida segur que la fem ara. Endavant, per moments, 8.000 monedes. Bon premi. Pot de pintura pel següent. I juguem al quadrat, en vermell, en compte, en blau ara, s'ha convertit en blau, dos estrellat i, ui, per poc, en groc, nivell difícil, passem, molt bé, vermell, hem d'esperar que la creu es posi vermella, vermell, i arribada, i assolit, objectiu assolit. Molt bé, nois, hem assolit els 150 punts de la nostra cooperativa, del nostre viatge. Molt bé, nois. Aquí podeu veure els petits canvis a la ciutat, que a poc va modificant tot. Bé, nois, fins aquí el nostre vídeo d'avui de Shamscat. Ens veiem en el proper vídeo. Espero els vostres comentaris a baix, per si voleu que jocs o si voleu algun altre joc. També us agradaria un gran like si us ha agradat el vídeo. I ens veiem en la propera. Fins ara. Adeu, Shamscat.